I l'administració de Loteria de Sort ha tornat a portar una pluja milionària, una pluja de premis al Pallars Sobirà. Més de 1.000 milions de pessetes del 34.742, un dels cinquens premis que s'ha venut íntegrament, en aquest cas, com dèiem, a l'administració de Sort. Des d'aquesta administració també s'ha repartit sort a poblacions veïnes. 240 dels 1.008 milions que ha repartit l'administració de la Bruixa d'Or de Sort al Pallars Sobirà han anat a parar a Térmens, a la Noguera, amb dècims venuts al bar poliesportiu. A Térmens hi havia alegria. Són força diners pels 1.400 habitants que té la població, castigada per la pesta porcina i per les pedregades. En aquest bar els clients solen ser veïns del poble. No, que tengo un piso que estoy pagando hace muchos años y tengo una hipoteca y me la retiro. Como 1,5 milions, que creo que nos toca, ja me la quito. Bueno, fa 2 anys que la comprem a Sort, abans no. Però dels 2 anys que fa que la comprem a Sort, ens ha portat la sort. I és que Sort s'ha venut íntegrament un dels 4 cinquens premis del sorteig extraordinari de Nadal, el 34.742. 30 dècims més de sort s'han repartit al País Basc, al bar Manolo de Sant Sebastià.